El vostre torn teniu l'oportunitat de poder plantejar preguntes o dubtes que us hagin quedat o alguns aspectes que han estat apuntats que considereu que es podria aprofundir, algun suggeriment. Aprofiteu, és una ocasió única. A veure, jo m'he quedat amb una cosa, no, m'he quedat amb moltes, no? Però una cosa és del que deies al principi, el Salvador, que fa una part de la presentació, no? Que em deia que estava treballant en temes de fixació. Clar, jo per lo que... Per lo poc que sé, no? El més fàcil per fixar el carboni són els arbres. Sí. És una cosa que ja funciona, que ha funcionat molt de temps i és l'únic que realment està experimentat i que funciona. Per tant, jo considero que hi ha més que una cosa que busquem a nivell municipal. O sigui, es pot fer molt, tant en el tema, diguéssim, de protecció de lo que són els espais verds, no? Com en el tema de agricultura, és a dir, de protecció d'agricultura, és a dir, igual fixa el carboni una aubergínia feta ecològica que una aubergínia industrial. L'aubergínia industrial lo fixa, però també consumeix, i tot el que fixa lo perd més consumir. Aleshores, són coses que a nivell del tema de potenciació, però hi ha una cosa que, per exemple, que és el tema en qüestió constructiva, que pot ser que no l'he ficat, no? Perquè no hi ha cap dia dedicat, però el tema constructiu, el tema de construcció, amb elements utilitzant la fusta. Jo no soc d'estadístiques, no tinc, no sé, però el ciment és un dels grans productors, crec jo, de CO2. És a dir, substituir en la mesura a nivell constructiu el que se pugui, perquè doncs, evidentment no se pot fer, però tornar a introduir la fusta com a element constructiu també és un element important que es pot treballar. El tema de l'habitatge és interessant perquè sembla complicat però tampoc més tant. Vull dir, si el ciment, com tu dius, crec que després del petroli, el carbó i el gas és el quart. Ficar unes plaques solars, l'impost al sol, que és un crim. Si cal autoconsum, es pot o acobles a l'habitatge i tens un habitatge molt més sostenible. Ja, després pots canviar els materials també, però ja tot és el que és consum energètic a dins de l'habitatge. Clar, que estalvia la gent és, bueno, que crec que l'última xerrada, o el tercer dia, tenen els de som energia, això és molt interessant. Exacte. Sí, l'habitatge és un tema en el qual sembla que no puc fer gran cosa, però sí, podem fer un munt de coses. A veure, el que volia dir, que sí que hi ha coses que podem fer altres. Hi ha coses que hem d'evitar des de dalt, perquè el problema és que no tenim temps. Hi ha coses que han de ser decisions polítiques i ja. I nosaltres podem fer moltes coses, òbviament, clar, estic totalment d'acord amb tu, però amb els marges de temps que tenim, perquè la cosa no se'ns en vagi a problemàtiques molt, molt greus, és que hi ha decisions que han de ser polítiques. I nosaltres, en el fons, el que podem fer és pressionar-los, però amb força. Llavors, sí, combinem les dues coses, no? Vull dir, fem coses des de baix, però si us plau que els de dalt facin alguna cosa perquè són ells els que tenen la clau del tema. Amb els tempos que estem manejant, si estiguéssim manejant tempos de 50 anys, te diria, bueno, perquè estem manejant tempos de una o dues dècades. Llavors hi ha coses que han de vindre des de molt amunt i no arriben. I no arriben perquè fan més cas als lobbies de petroleres que en altres. Llavors és complex. Però pensa que estan tots d'acord amb tot, Endesa no pot posar al seu Consell d'Administració tots els residus de tots els municipis ni de la província de Tarragona, saps? És a dir, el poder que hi ha des dels municipis és molt gran i porto 30 anys sentint, escolta'm, que és molt urgent i que
els polítics han d'actuar ja, ja, perquè si no se'ns en va. I quan ja porto tants anys sentint-ho, dic, bueno, és igual. Que sí, que s'ha de pressionar, però crec que fins i tot una de les maneres més fortes de pressió és que hi hagi municipis, un rotllo com els Transition Towns del Regne Unit, que són ciutats cap a la transició, que són pobles que s'han posat d'acord en posar-hi una data final per al consum de petroli. I s'han posat, però han sigut els municipis, clar. Si són dos municipis, no, però si són dos d'enguany i quatre l'any que ve, vuit l'altre, és com allò del gran aquell de blat, el taulell de descans. Sí, per exemple, Alemanya és un gran exemple del cooperativisme, municipalisme, o sigui, el concepte de l'energia torna a ser del municipi i de la gent que hi ha cooperatives. És a dir, des dels municipis, el que deia el Jaume de lo dels edificis, clar, tu imagina't que per apuntar-se un tant un polític local de qualsevol municipi petit, diu, l'IBI gratis a qui faci allò dels sostres verds, perquè pel canvi climàtic baixa no sé quants percentatges, no sé què. El primer municipi d'Europa, no?, que es diu aquí, no? El primer municipi d'Europa que posa l'IBI a zero a qui posi els sostres verds. Cony, ha estat l'altre ja, saps? O sigui, a nivell municipal, el tema de qualsevol, ell ha tret lo dels edificis. I a més a més, farem ara uns pobles de la comarca de la Selva tenen un 0,5% de l'IBI destinat a medi natural. Això s'ho han inventat ells, saps? Per pressió d'una entitat així com la nostra, però està allà. Vull dir que un municipi petit o gran té una capacitat però brutal de qualsevol de les coses que es puguin plantejar. O sigui, la Xina, no sé què, qualsevol cosa. Jo volia insistir en la importància de la política municipal, però entenc la política municipal no com a la part institucional, fonamentalment, sinó com la creació del moviment social al municipi. Llavors, i a veure si els regidors que tenim en els municipis ens serveixen per fer això o no. O sigui, i ho vaig lligar al tema dels espais verds. A mi em sembla important els espais verds, però em sembla bastant important que es cultivin, o que hi hagi jardiners, o com s'implica la població en els espais verds. Llavors, agafen exemples. El tema dels patis escolars. Bé, vosaltres tenim una lluita que esteu ara allà. També ens ha dit que sí, després tots són problemes, però al principi sí, però que una avinguda que tot es fa, que és un passeig que es fa, transformar en dos sols escolars, dues escoles que estan al costat, a través dels amples i de les cicles superiors, anem a continuar. I anem a fer un espai verd, transformar una cosa de ciment, un espai verd al mig de l'Eixample de Barcelona, però hem implicat l'AMPA, hem implicat els alumnes, i estem generant tot un procés en què l'Obert té molta més implicació educativa i, a més, des del meu punt de vista, això sí que és sostenible, no només ecològicament, sinó que darrere hi ha pressió social perquè l'Ajuntament acabi i tal. Un altre tema. Ens hem posat a gestionar el parc. Quan vam aconseguir un parc, un espai lluny que hi havia, vam ocupar, vam començar a fer-nos i l'Ajuntament ha fet un parc. Llavors, a la vegada ho volem gestionar els veïns. L'Ajuntament ha dit que això ha d'anar a concurs, no és una possibilitat, perquè si tenim un procés participatiu que més democràtic i més transparent un procés participatiu, però bé, ha sortit l'interventor i diu això ha d'anar a concurs públic, i potser ara vindrà una ONG gran, especialitzada, no s'ha fet un segon barri, però interessant, però una part molt interessant de l'única és que el concurs no cultiva el barri, tira o assumir per veïns, perquè això genera tota una dinàmica de transformació bona i important, no? Tenim un exemple contrari. Tot això va lligar, per exemple, a un carrer que s'ha de pacificar des dels cotxes, i nosaltres no volem que allà ens fotin terrasses pels turistes, si no volem ver, i volem molts veïns. Aquí hi ha la política. I correm el risc que si
quants estudiants de la universitat fan tots els experiments amb el mar i els colorits i tenen la meitat del barri en contra perquè no s'ha sentit part de gent i no ha utilitzat per res, sinó que ha estat una despotisme il·lustrat com si hi no? Llavors jo crec que la política municipal és absolutament decisiu si estàs enfortint moviments socials o simplement estàs fent d'assolir perquè la diferència de per exemple, la lluita per el país va assolir en Barcelona, aquest és un problema. Però, si no s'estan afavorint en la llei així com la pràctica, els que no vivien socials s'ha de fer protagonisme en la gestió de pas. O sigui, jo vull que els alumnes sàpiguen ja que tenia pas. Perquè no, o sigui, parlar del tema d'horticultura i alimentació inclusa, que tenia plantar flors, o sigui, això és molt important. Que si ho tingueu de ser aprofundir en aquest aspecte, perquè sí. Té una altra, dos coses més. L'aspecte inclusiu, la llei de serveis socials, acompanyar alguna gent gran, perquè és un espai de socialització. Tot el tema de la mineria, l'agricultura és un espai de socialització. Però no és un espai paleat, és un espai palari, on incluïm la part de la gent gran. Però és un espai de socialització. Llavors, és important perquè és una forma de socialitzar i de tractar que és la teva soledat, etc. No sap que és important, és una forma molt més inclusiva. I la gestió de l'espai públic, a través de si no surten més paraules, nosaltres anem a ballar. Sí, de fet, tampoc tenim gaire temps més. Ja. Sí, 10 minuts hauríem de... Sí. Amb tot les sortes, el somni que si vols fer-hi una hora en borratxa, un any casat i tota la vida tindràs una hora. Doncs nosaltres, per exemple, ahir mateix estava escoltant el tècnic de Medi Ambient de Salou amb l'arquitecte municipal de Salou, com el tècnic de Medi Ambient li deia, saps la Elisabet, la del col·legi no sé què? Preguntar si podien utilitzar no sé quin solar d'allà al costat. Jo li vaig dir, bueno, hem de fer uns papers i resulta que porta dos anys ja en aquell solar amb tots els alumnes, fotem picanya i a fer un hort i no sé què, i ara està il·legal en un lloc d'un propietari privat que nosaltres no havíem parlat d'aquest no sé què, però ja portem dos anys, deia ell. O sigui, ell li està dient a l'arquitecte, diu, ostres, ara com ho solucionem? Vull dir que a nivell local, d'alguna manera, és difícil de controlar pels grans interessos de qualsevol mena. És a dir, les formigues se poden menjar un elefant, sí. No sé si algú del públic es vol animar a fer una última votació. Deixem aprofitar per mirar l'altre. El tema dels mercats, també, o sigui, per l'Ajuntament i es diu a la gent de la sobirania alimentària com podem fer això de l'ecologia del mercat de Gràcia? Inclús, li vam convocar a una reunió per parlar de Mercabana. Evidentment no vaig anar, no m'interessa que és. Que posin quatre frutes ecològics a Mercabana, doncs, t'ho diran en un paper, anirà a la terra i a votar, i posarà ja quatre xocolates ecològics que també tenen sobre la línia, i no m'ha avançat més. I a mi això no m'interessa. En canvi, els mercats organitzats de productors, autoorganitzats, amb col·laboració amb la gent del barri, tenen tota una experiència d'autoorganització molt important. I estem veient un teixit que passarà els polítics com saltes, però això queda. Llavors, a mi m'interessa molt més. I llavors, la política municipal sí que és útil, els regidors. Si donen suport a això, si donen vies, si en solucionen, si donen suport i tant. Però perquè estem veient també un teixit, que com tots els agrícoles que veuen directament, de forma viable, en aquest cas, no sóc de dir-ne viable, i el teixit del barri no va servir com un espai de recuperació del carrer. I existeix molt en aquest tipus d'aspectes, perquè de vegades, últimament, el que tenen molts amics que han ficat en política, doncs és que aquí comencen a l'últim, a convocar la comissió per parlar de l'arbre sexòtic, que tu tens idees per tot, però al final diu jo aquí que estic fent. Un dia d'aquests com va dir, sou de participar, perquè jo sé participar de la llista de Barcelona.
Bueno, crec que cada s'ha de crear un teixit social i un moviment social i les accions individuals, col·lectives, organitzades cap a accions que al cap i a la fi donen a terme la mitigació del canvi climàtic i que les polítiques municipals i les accions dels municipis doncs, poden ser importants i són molt importants, no? per arribar a aquest objectiu. També la suposició de Salva que ha quedat clar tota la problemàtica que existeix, les causes i també és cert, afectant el que deies abans, que els instruments jurídics hi són, l'únic que potser no es fan sentir bé. No? Un exemple clar és que s'entén per desenvolupament urbanístic sostenible. Evidentment, cadascú pot tenir la seva interpretació i depèn com ho interpretem, doncs pot anar cap a una banda i cap a una altra. No? Els lobbies, està clar que són molt influents. No? Per tant, bueno, sense més dimensió, jo crec que com a CUP de Tarragona seguirem duent a terme les accions que tenim en marxa i seguirem incidint en altres accions noves, evidentment tenint en compte totes les aportacions que han arribat avui a través d'aquestes xerrades i totes les que arriben i que es donen a terme dia a dia i a les quals doncs, també us convoquem que participeu. Bé, doncs, moltes gràcies per venir i per estar aquí, per assistir a aquestes jornades i us convidem a participar el dimarts vinent amb la següent jornada que tindrà com a eix la mobilitat sostenible. Serà el dimarts 31 de gener a les 19 hores, és a dir, la mateixa hora que avui, i al mateix lloc, a la sala de contactes de l'Ajuntament d'aquí de Tarragona. I en aquesta ocasió tindrem el Sergi Saladier, que parlarà sobre la mobilitat sostenible i és doctor en Geografia per la URB i també diputat de la CUP al Parlament. Bé, doncs moltes gràcies, bon divendres i moltes gràcies. Fins demà.